À la manifestation de l'11 de novembre, va ser repartit un full filmat per diverses organitzacions d'Unir la Marxa per l'Autodeterminació, Sobirania i Progrés, Plataforma pel Dret a Decidir, Catalunya Estat Lliure, Catalunya Acció, Club Fenec, encara d'altres. El full acaba així: perquè som una sola nació, volem l'estat català. Exposaré doncs breument les raons que ens permeten aquí, a la Catalunya del Nord, d'assumir, reivindicar i doncs compartir aquesta afirmació. La noció de nació aquí no és cap novetat. Tenim, tothom sap, un fabulós patrimoni religiós a les comarques del Nord, un extraordinari patrimoni arqueològic en un espai molt reduït. La supervivència de la nostra llengua és atestada, malgrat 350 anys de persecució lingüística i identitària, 1000 anys de llengua i literatura catalanes a Rosselló. Tanmateix, aquests 1000 anys de catalanitat podrien ser només un llegat històric per cercadors universitaris interessats pel passat. Però no és això. Precisament aquests 1000 anys els reivindiquem com a testimoniatge de l'existència de la nostra nació en projecció de futur. Recentment, el Partit per la Independència, liderat per en Jordi Vera en aquell moment, l'Assemblea Nord Catalana, promoguda per Teo Vidal, després de la crida del carismàtic Xirinacs, Xirinacs, que havia estat cap allà, va afirmar l'any 2000, per inaugurar el segle XXI, va escriure aquesta frase commovedora: la tasca pacificadora més urgent és la dissolució definitiva dels imperialismes francès i espanyol al segle XXI. Sabem també que s'ha creat representat el regrupament. Aquí, evidentment, no podem tampoc no mencionar Esquerra Republicana i, en particular, els seus dirigents. Voldria recordar que l'Enric Vilanova va declarar l'independent, no sé si fa ara un any o més, que dir-se independentista és possible avui i que no és cap tabú. Mireu, breument, la primera reflexió que vaig extreure del fet de les consultes d'Arenys de Munt, de la consulta d'Arenys de Munt, és que l'utopia no existeix. Sempre se'ns havia dit que això de la independència era una cosa utòpica. Això són uns utòpics, els independentistes. Això és una utopia, però què us heu pensat? Que no toqueu de peus a terra. Bé, nosaltres fem la consulta i comencen a passar coses. Travessem un espai que pot ser material, o pot ser temporal, o pot ser físic, i l'utopia es realitza. Això em semblava molt oportú pel que va passar a Arenys de Munt, en què l'utopia es va realitzar simplement posant unes urnes i demanant a la gent que anés a votar. El que immediatament portava aquesta reflexió és que si l'utopia no existeix, sinó que depèn de nosaltres, la realitat també. Si fins fa molt poc ens deia el bilingüisme és una realitat, Catalunya és Espanya perquè és una realitat, Catalunya és una autonomia perquè és una realitat, el català és una llengua secundària perquè és una realitat, els catalans són un poble vençut perquè és una realitat. De cop i volta la realitat ha esdevingut la consulta. La consulta ha mobilitzat premsa. S'obrien els telenotícies parlant de la consulta d'Arenys de Munt. Els diaris hi dedicaven, els editorials, pàgines senceres, els acudits, els articles i fins i tot en un programa que no sé si feu aquí, que són els matins de Josep Cuní, que té molta audiència,
s'obria aquest programa demanant: creieu que la consulta d'Arenys de Munt és útil? Creieu que la independència és possible? Sí o no? Si no existeix la realitat, una cosa que ens impedia moure'ns, com és la por, potser la por tampoc no existeix. Heu comentat abans la Daniela, cal superar les pors. Tots venim d'un passat profund, negre, i fos una nit molt llarga, que deia en Raimon. Això també ho hem pogut veure, el fantasma dels dinosauris, dels tiranosaurus, del franquisme, de l'exèrcit, dels tancs, de les bombes, dels afusellaments massius, dels bombardejos sobre la població civil, dels trets a la nuca i dels desapareguts, va tornar a plegar Arenys de Munt. Hi ha una mena de conversa implícita, amagada, excepte en alguns moments, que es va verbalitzar i, en alguns casos, amb molta mala llet, quan es va saber que els falangistes vindrien a ocupar el nostre poble. L'atac de l'enemic, l'energia negativa, si la sabem reconduir, la sabem filtrar, la sabem treballar alquímicament, no? La sabem digerir, es pot acabar convertint en una força indeturable al nostre favor. Això és el que he vist també a Arenys de Munt. Aquella por paralitzadora al començament ha acabat esclatant en una energia festiva, vindicativa i alliberadora. Hem de creure que la por, com el sofriment, com el dolor, són pures il·lusions de la nostra ment. I que ser-ne conscient ens permet treballar-ho i que treballar-ho ens permet alliberar-nos. Cal que ens alliberem de l'extermini espanyol, de l'extermini francès, de tots els exterminis ideològics, que no són només polítics, de tots els exterminis espirituals, i que amb aquest esforç voluntari, convertits ja en éssers lliures, comencem a construir un món de llum i no un